Després d'aquesta preparació, ara passem a la tècnica de com progressar i com agafar el fil guia. Si tu poses la mà, l'agafes així, el fil se't podria escapar. En canvi, si el gires, fixa't que el fil no s'hagués escapat. L'equip de la Geno i en Johnny és molt més convencional, més polivalent, però la seva actitud de prudència ha de ser la mateixa. Una immersió segura permet disfrutar al 100% dels atractius que la cova de les Vetes ofereix. Progressant per la cova, la Geno i en Johnny veuen sorpresos com el profundímetre indica que s'acosten a la superfície, fins al punt que, per sorpresa dels alumnes, dins de la foscor accedeixen a una cambra d'aire dins de la roca del Montgrí. La bellesa geològica del sostre de la cova demostra que ha valgut la pena aquesta nova experiència. Explorem cambres d'aire amb estalactites de formes fantàstiques. De mica en mica els nostres protagonistes avancen a través d'aquesta cavitat. Mai s'ha de respirar aire d'una cambra interior, si no es té la total seguretat que és aire respirable. Hi ha moltes cambres amb aire enrarit, fins i tot nociu, després d'estar milers d'anys confinat. Però no oblidem que això és un curs de coves, per tant, toca practicar la tècnica del calomet, és a dir, que dos submarinistes respirin d'una mateixa ampolla. En el submarinisme en coves es porten duplicades algunes parts de l'equip, dues llums i dos reguladors independents, bàsicament. Un és el que s'ofereix al company en cas d'avaria o de falta d'aire. Bé, aquí és quan hem fet l'experiment, la prova de sortir dos bussos, dos esperobussejadors, amb un problema de falta d'aire en un ell. Fixa't com el tubo que porto jo, que vaig amb color per darrere, i el tub de 2 metres t'arriba fins a davant i tenim que gestionar l'aire entre els dos. A les immersions en coves hi ha una regla d'or referent a les reserves d'aire. N'utilitzarem un terç del total per endinsar-nos, un altre terç per sortir i ens en reservarem un últim terç de seguretat amb el qual afrontaríem un hipotètic contratemps. Així que, com que ja hem gastat l'aire destinat a fer la immersió, girarem cua cap a l'exterior i mentre sortim anirem recollint el fil guia que havíem desenrotllat. Com vens tu cargolant, mai s'ha de rebobinar més a poc que la velocitat a la qual estem nedant, perquè no s'enfarregui tot el carret i quedi el fil enfarregat, que això pot provocar un accident greu. Tot esperobussejador té que saber gestionar un carret perquè la seva vida depèn del fil d'Ariadna. Mirant cap a la claror de l'entrada, veiem un contrallum que ens avisa que s'acosta al final del trajecte. Has mirat bé les butxaques i tal? La primera experiència en coves de la Geno i en Jonathan no ha pogut ser més positiva. Molt bé, molt maco. A mi m'ha agradat molt. He estat molt tranquil·la. Al principi, quan comences a entrar, està tot molt fosc. Obres la llum i ja canvia tot una miqueta. Et trobes doncs, entre dos aigües, emparat una mica per tot costat. És una miqueta un paisatge lunar, d'alguna manera. Et trobes en una altra dimensió, en un altre món. Recordeu que per disfrutar d'una immersió en coves és necessari tenir experiència de busseig i rebre'n prèviament les lliçons d'un expert. La Geno i en Jonathan ja han viscut la primera experiència. De ben segur que no en serà l'última. Potser sí que torni una altra vegada a fer-ho. Jo crec que sí, que la veritat és que m'ha agradat molt. Val la pena estar en mans de bons professionals, no? Doncs es pot sentir amb molta seguretat i disfrutar, no? Disfrutar d'una immersió d'aquestes característiques. A temps d'aventura ens tornem a submergir. La nostra passió, ja ho sabeu, són els derelictes, els vaixells enfonsat, i el d'avui és molt especial. No es tracta d'un vaixell, sinó d'un submarí. És el Rubis, el més famós dels submarins francesos de la Segona Guerra Mundial, i el visitarem de la mà de dos amics del programa, en Joan Cerdà i Pep Turull. El Rubis està enfonsat a 42 metres de profunditat, a prop de Marsella, i la immersió és deliciosa. En aquesta zona de la Costa Blava hi acostuma a haver unes aigües claríssimes, però compte que els corrents a vegades poden complicar la immersió. El Rubis té 67 metres d'eslora i, com tot derelicte, allotja una gran quantitat de vida animal, com aquesta morena, que no vol saber res dels submarinistes. Explorant el buc del Rubis, aviat s'arriba a la proa, on hi trobarem aquesta posta d'ous de calamar.
La proa del Rubis ofereix una de les vistes més espectaculars del submarí. En una sola immersió és possible recórrer tot l'exterior de la nau, però n'hi ha que no en tenen prou. De Joan Cerdà sabíem que era un gran submarinista. Ara, a més, també sabem que no té claustrofòbia. L'escotilla d'entrada d'un submarí en condicions normals ja és prou estreta. Doncs imagineu-vos com ha de ser franquejar-la nedant de cap per avall i amb una ampolla de cera a l'esquena. Primer ha de passar la càmera. I després en Joan. Ja és dins. Ara toca explorar les entranyes del Rubis. Els gairebé 50 anys que fa aquest enfonsat en aigua salada han passat factura al buc, però encara se'n distingeixen una bona part dels elements originals: vàlvules de pressió, cables, motors, cabines. L'espai és molt reduït i l'estretor dona un aspecte encara més sinistre a l'ambient. No és fàcil moure's i cada cop que en Joan atravessa una porta ha de girar la càmera perquè de cara no hi entra. De tota manera, l'operació no sempre és fàcil. El Rubis encara ens té reservada una altra sorpresa. De cop i volta, de la foscor, n'apareix un monstre. Bé, es tracta d'un enorme congre, però aquí, tancat, a 40 metres de profunditat, és a tocar de la mà i no té sortida. Ben bé sembla un monstre. El congre observa en Joan i, tot i que no sembla que li agradi trobar un intrus a casa, finalment deixa via lliure cap a la sortida de proa. Sortir és tan dificultós com entrar i calen esforços per tornar a aigües obertes, on espera un bus de suport.